Hola, com va? Després de les eleccions del 12 de maig ens trobem amb els següents titulars. La sucursal del PSOE a Catalunya ha guanyat. El processisme, representat per Junts, Esquerra i CUP, ha perdut la majoria parlamentària i Aliança Catalana ha entrat al Parlament amb 2 diputats. Però no us vinc a presentar una anàlisi acurada de la situació, us porto una reflexió sobre algunes manipulacions pseudoperiodístiques i polítiques que ens han anat encolomant durant aquests dies. Començaré amb VilaWeb, un digital suposadament independentista que no sap fer res més que etiquetar falsament el partit de Sílvia Orriols d'ultradreta o xenòfob. Ho diuen en cada article que escriuen, per si algú encara no tenia gaire clara la consigna del mitjà. Jo els hi demanaria que, si us plau, en lloc d'anar adoctrinant els lectors, es dediquessin a informar amb la deguda neutralitat periodística, perquè tant de paternalisme i viatge ideològic fan molta pudor a processisme de baixa volada. Els ciutadans són prou madurs com per analitzar i valorar les aportacions i propostes de les diferents formacions polítiques i extreure'n les nostres pròpies conclusions. Una de les joies dels últims dies és un article del mateix VilaWeb que, sense despentinar-se al més mínim, considera que Aliança Catalana no és un partit independentista, perquè hi ha algun votant que es declara no independentista. En fi. De fet, en el mapa que van distribuir fa uns dies, deixen el partit completament fora de l'equació independentista, deixant, això sí, els partidets de sempre, que durant més de 7 anys, tot i tenir majories absolutes consecutives, no han fet cap independència, tot i ser elegits democràticament per fer-la. Però tota la culpa és de la menjanadons de l'Orriols, oi? Que, per cert, és l'única que portava en el primer punt del programa electoral tirar endavant amb la Declaració Unilateral d'Independència de Catalunya. Però bé, recurrentment també hem anat escoltant barbaritats difícils de pair, com allò que Aliança Catalana divideix els vots independentistes, o el vot independentista, millor dit. I era Aliança Catalana dividint el vot o posant pals a les rodes el 2017, 18, 19, 20, 21, 22 o 23? No. I eren Junts, Esquerra i CUP fent el paperina, malbaratant el nostre vot, els nostres anhels i esperances en taules de diàleg farsa, investint presidents espanyols i titllant els catalans que no pensem com ells de feixistes, racistes o esclavistes. Que ningú s'oblidi del vot de la nostra vida. Aquell que molts que votaven per primer cop en aquelles eleccions del 2015 vam dipositar el nostre vot a favor de la coalició dita independentista Junts pel Sí, o la mateixa CUP. Van fer la independència? No. Els líders del procés van marxar a l'exili o es van entregar directament a Espanya. Per això van entrar a presó i no per defensar la independència que van votar els catalans. Una altra fita important, aquell famós 52% de vots independentistes aconseguit el 2021, aquesta victòria en vots i escons tan exigida per tothom, inclús per aquests partits de sempre, què han fet amb aquesta majoria? Han fet la independència? L'han culminada, com deia Pere Aragonès al principi de la seva legislatura? No. Han llançat aquesta oportunitat a la paperera de la història, com tots els vots que els hem anat donant. Però això s'ha acabat. L'abstenció independentista ha crescut i Aliança Catalana ha entrat al Parlament perquè els catalans estem fins al capdamunt de malbaratar el nostre vot amb farsants, covards i estafadors. Durant els últims anys jo he votat Junts, Esquerra i CUP, però mai més votaria polítics incomplidors que l'únic que saben fer és col·laborar amb Espanya contra Catalunya. He votat Aliança Catalana i també m'hi he presentat a llistes perquè ja va sent hora que donem la nostra confiança a gent valenta i compromesa, a gent normal com qualsevol altre de nosaltres, a gent normal que pateix els mateixos greuges als carrers que nosaltres i que vol acabar la feina pendent que tenim, que és la independència. Gràcies al processisme, el camí serà una mica més llarg, però entre tots els catalans de baix, de la base, farem aquesta independència. En aquest sentit, organitzem-nos, reconstruïm el país i, més d'hora que tard, alliberem-lo de les urpes d'Espanya, restituint el nostre estat català. Visca la terra lliure!